Aquest animal que veus és un catxalot. Ha aparegut mort i en avançat estat de descomposició a la platja de Somouló, Can Picafort. Fa més de 3 metres i, segons els tècnics del Palma Aquarium, es tracta d'un exemplar nounat. Feia 4 anys que no apareixia un animal d'aquestes característiques a la zona. Bon dia. Immobiliàries especialitzades en mercat estranger diuen que necessiten habitatges en venda a Mallorca de manera urgent. Les zones més demandades són al centre de Palma. Segons els agents immobiliaris, la falta d'estoc a la barriada de Santa Catalina deriva l'interès cap a Son Armadans i Son Espanyolet. Asseguren que tenen clients escandinaus desesperats que arriben a deixar ofertes a les bústies de les cases. Si los mallorquines o la gente que vive aquí tienen una propiedad y están interesados en venderlo, pues sí, que pongan en contacto, por favor, porque necesitamos casas ya. I es disparen els expedients oberts per infraccions urbanístiques a Mallorca. Només durant el 2016 es varen superar els acumulats dels darrers 4 anys. En total, el Consell de Mallorca va tramitar 154 expedients per obres il·legals i s'executaran més de 20 demolicions pendents. Mor una dona atropellada a l'autopista d'Andratx. Els fets van tenir lloc ahir vespre. Segons la Guàrdia Civil, la víctima viatjava en moto i es va aturar a la via per recuperar la bossa de mà que li havia caigut. Un cotxe que circulava darrere no la va poder esquivar. La dona tenia 51 anys. Malestar fa la nit per la demora en l'obertura de la carretera que uneix el municipi amb Porto Colom. El tancament de la via, ara fa 15 dies, obliga els veïns de Manacor, Cala Morada i Falanitx a fer 40 quilòmetres més, 20 d'anada i 20 de tornada, a través del desviament Pescarritxo. Està previst que dimarts que ve es reobri la carretera. Autoritat portuària senyalitzarà i recuperarà 12 embarcacions, embarcadors públics al port de Maó per facilitar l'accés a l'illot de la Rada. Actualment el transport a l'illa del Rei, el Llatzeret o la Mola depenen dels desplaçaments puntuals. La creació d'un servei que connecti tots els illots dependrà, de moment, de la iniciativa privada. Les bases de Podem reclamen unitat en el Congrés de Vistalegre, que ha arrencat avui de matí marcat per les diferències entre Pablo Iglesias i Íñigo Errejón. La delegació balear aposta també per la sintonia i diu que arriba la trobada satisfeta per l'acord que ha otorgat la presidència al Parlament a Baltasar Picornell. També el Partit Popular balear avui presenta a Madrid en la segona jornada del Congrés del PP. I el petit comerç de Mallorca vos convida aquests dies a enamorar-vos. No saps lo molt que t'estimo, que t'he enyorat. Jo. Jo més. Jo molt més. Però sí. Què? Que me'n dius? El teatre ocupa els carrers de Mallorca en la campanya dels comerciants per Sant Valentí. La patronal del petit comerç proposa als ciutadans que s'enamorin de les botigues més properes. Sí, per company de patrulla, company Toni.